vol l'any que ve celebrar un aconteixement molt especial, la mort del rei Sancho de Mallorca a Perpinyà l'any 1324. Per aquesta raó hem vingut a veure la presidenta i a convidar-la en els actes. Ens ha promès tota l'ajuda i sobretot la seva presència el 4 de setembre de l'any que ve amb nosaltres i diferents entitats mallorquines, sobretot culturals, per honrar en el rei Sancho la seva tomba de Perpinyà.